Els centres penitenciaris de Catalunya fa temps que aposten per la formació musical per als presos. Amb aquests tallers, a més d'aprendre música, els interns aprenen a connectar amb la seva part més creativa i també a potenciar valors com la constància i l'esforç. Avui hem pogut entrar en un d'aquests centres, el de Mas d'Enric Cal Catllà. El Marcos i el Raimon estan contents perquè els han arribat instruments i altres materials que ha recollit l'Associació de Músics de Tarragona amb la campanya solidària Apadrina un músic. Ara aquestes donacions ja formen part del taller de música del centre penitenciari de Mas d'Enric, on participen alguns dels interns i on no només aprenen a tocar. Aquí es treballen moltes altres coses també, el que és treballar en grup, saber escoltar, saber tenir paciència, que es coneguin entre interns de la presó que tenen els mateixos interessos i ells aquí descobreixen la seva identitat d'artista. Vale, está bien, te trastea un poquito, pero solo tienes que apretar un poquito más y poner los dedos perpendiculares. Muy bien. Es uno de los sitios que cuando estamos sentimos fuera de la casa que sentimos libre, hablar lo que queremos, hacer lo que queremos. Entonces, es una de las razones que estoy aquí aprendiendo. Yo puedo decir, al menos a nivel personal, que lo que me ayuda en el participar en estas actividades es en aprender también a relacionarte, ¿no?, con diferentes personas, diferentes culturas, y ser más tolerante, tener más empatía, y todo eso, de una manera indirecta, te está ayudando para prepararte, digamos, a la hora de salir en la recepción. Avui tots dos tenen el privilegi d'ajudar a muntar el concert que fa la Rambla Music Big Band al centre penitenciari. Escoltant la música en viu, segur que molts dels interns s'han sentit una mica més lliures. Després del concert, però, seran ells els que amb els seus instruments es transportaran cap a la llibertat, encara que les portes del centre continuïn tancades.